I avui, amb el principi, el president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero, ha rebut avui cada vespre els campions de la Copa Davis. L'equip espanyol, amb Rafael Nadal al capdavant, ha duit la Moncloa a l'enceladera, conquerida ahir a Barcelona. És la quarta en la història del tennis espanyol, la segona consecutiva. I atenció, perquè Zapatero ja ha fet una petició per l'any que ve. Dia haver arribat la Copa Madrid. A més d'un se li notava la cara que la nit havia estat llarga. Els campions han anat directes a la Moncloa. Allà esperava el president José Luis Rodríguez Zapatero. Bien sabéis que los chicos son duros, pero habéis jugado como juega la Roja. Con fuerza, con pasión y ante todo con un gran sentido de equipo. Zapatero ha dit que aquesta és la millor generació de tenistes de la història, però enmig de tanta emoció no ha pogut evitar demostrar quina és la seva gran debilitat. A mi, en fi, en este caso, rompo un poco el protocolo institucional. Mira, Rafa, Rafa, te queremos. Te quieren todos los españoles, eres un magnífico símbolo y embajador de cómo hacer las cosas, de cómo ser un gran deportista y una gran persona. Os espero aquí el año que viene con la ensaladera. Gracias. Paraula de Zapatero. Mentre Zapatero mostrava la seva debilitat pel manacorí, a Eivissa ha tornat a mostrar...